Bona tarda a tothom, benvinguts en aquest nou capítol de la sèrie Minecraft Tècnic. Si recordeu, ja fa dies que vam fer un episodi sobre les comandes en el Minecraft, no? Vam treballar aquest tipus d'instruccions que podem escriure per modificar el comportament del joc. Recordem molt ràpidament. Vam treballar Game Mode, que ens permet modificar entre creatiu, supervivència, aventura, de forma via una comanda. Després la gestió del temps, amb el que podem decidir si volem que es faci de dia, de nit i modificar l'hora del dia. El TP, que ens permet teletransportar-nos d'una zona a l'altra del món. L'experiència, XP, amb el que podem modificar el volum de nivells d'experiència que té el jugador. La gestió del clima, cosa molt còmoda perquè el clima al Minecraft és molt pesat i fa molt de soroll. Amb el Wither Clear eliminem tot el temps, tenim altres opcions de valor. Podem matar un jugador, kill jugador, això és molt útil pels nostres mapes educatius quan algun jugador fa coses que no ha de fer i que no volem consentir que faci. Tenim l'opció de netejar ítems amb el mateix, si algun jugador perd alguna dinàmica i volem que la conseqüència sigui que es quedi sense objectes o perquè creua un límit, diguem-ne, del mapa que no volem que creï, doncs el mateix, podem fer diferents coses per modificar, no? I de la mateixa manera que podem treure, també podem donar amb GIF i podem seleccionar quin tipus de bloc o d'objecte volem donar a un jugador. I per últim, Kick, que també és molt útil quan volem treure un jugador d'un servidor en comú. Podem fer servir aquesta comanda, aquest comandament per poder-lo fer fora. Molt bé, doncs avui el que m'interessa és parlar, ja us vaig comentar que hi ha moltíssimes instruccions al Minecraft, vaig dir en comandes, comandaments, hauria de dir instruccions, de fet, hi ha moltíssimes instruccions al Minecraft que ens permeten fer aquest tipus de modificacions del joc, però no les podem treballar totes, evidentment, teniu la wiki del Minecraft en la que podeu consultar qualsevol de les instruccions que tenim disponibles, però sí que n'hi ha algunes més que m'agradaria treballar una mica abans de donar aquest tema per tancat i posar-nos a treballar els blocs de comandes, que ja veureu que és el que li dona una mica més de sentit a tot això, perquè ens permetrà fer coses de forma una mica més automàtica. Aleshores, començarem per la gestió d'avenços. Tenim aquí aquesta instrucció que ens diu Advancement, Grant o Revoke, amb el que podem donar o treure un avançament a un jugador. Aquí podem seleccionar, ja recordeu, els diferents modificadors, en aquest cas simplement me'l vull donar a mi mateix, i aquí tenim unes opcions, com sabeu, a partir de la versió 1.13 ens ho dona directament, si no ho podríem escriure a mà sense cap tipus de problema, i podríem dir, per exemple, que li donem tots els avançaments al jugador Mirk, d'acord? Bé, ja heu vist que la llista és llarga, de fet he hagut de fer un tall aquí perquè s'ha posat a saltar amb els missatges de tots els avenços que hem aconseguit, ja veieu aquí en el xat que són moltíssims. Podem fer el mateix i eliminar-los, per exemple, si aquí en comptes de Grant posem Revoke, automàticament ens els treu, 811. Sabeu que teniu accés directe als avenços, que està el tecla L, fet ara mateix perquè me'ls he tret tots, però si nosaltres tenim avançaments, aquí tenim tota una llista que, com recordeu, el joc ens els va donant a mesura que anem destapant o anem evolucionant en la construcció d'objectes i anem resolent reptes del joc. D'acord? Fàcil, simplement podem donar i treure avançaments al jugador sense cap tipus de problema. Un altre molt útil és el comandament que ens permet demanar informació extra sobre una instrucció, veieu que ens suposa, nosaltres aquí podem dir, per exemple, Game Mode Help. I automàticament veiem que ens dona informació sobre aquesta instrucció i ens diu totes les opcions que tenim. Això, per exemple, ho podem fer també, per exemple, amb Game Rule, un comandament que encara no hem explicat perquè és bastant més llarg, amb el que veureu que tenim diferents opcions. I això ens permet, en el mateix joc, in-game, diguem-ne, ser capaços de consultar quina és la instrucció que estem fent servir, quins modificadors té, quines són els seus continguts, etc., el que és molt útil, sobretot quan aparem a fer-lo servir. Molt bé, més coses. Aquí tenim la instrucció que ens permet modificar la dificultat del joc, d'acord? De fet, ja veieu que aquí podem baixar amb les fletxes, clicar Difficulty i ens surt Easy, Hard, Normal, Peaceful. Podem decidir, per exemple, en aquest cas, que volem Peaceful, que farà que no tinguem cap criatura al voltant del joc, diguem-ne, no? Criatures malvades, aquell porc, com que no és malvat, el deixa viure. Evidentment, aquesta instrucció de dificultat també és molt útil si nosaltres volem anar canviant, per exemple. Nosaltres podem voler que en una zona d'un mapa educatiu el jugador tingui l'opció de lluitar contra criatures. A vegades les mateixes criatures serveixen com a barrera per evitar que un jugador entri en una zona en la que si hi ha 350 zombis morirà segur independentment de l'equipament que porti, i altres zones en les que no, a les que volem que sigui pacífic i que pugui, per exemple, passejar de nit per un bosc sense que les criatures el matin, no? Vull dir que també molt útil de cara a les nostres
nostres intencions i objectius educatius. Default Game Mode, aquest és una instrucció que el que fa és definir quin és el mode de joc de referència, de base, és a dir, si no indiquem el contrari, quan entrem en aquest món, doncs en aquest cas serà creatiu, d'acord? Si nosaltres modifiquem aquesta instrucció, doncs encara que nosaltres estiguem en mode creatiu, supervivència, el que sigui, si algun jugador nou entra en aquest món, doncs tindrà el mode de joc predefinit que haguem definit amb Default Game Mode. Més coses. Una molt útil que fareu servir moltíssim i que requereix investigació i estudi extern als vídeos, diguem-ne, i amb una mica de dedicació, és Game Rule. Game Rule és una de les instruccions més completes i alhora més complicada del joc. Ens permet fer un munt de coses sobre el comportament bàsic del nostre món. Per exemple, coses senzilles. Aquí tenim una instrucció que ens permet decidir si es fa de dia i de nit o no. Aquí tenim una instrucció que ens permet decidir si les entitats, és a dir, els mobs i les criatures, doncs deixen anar o no deixen anar objectes. Aquests ja els explicarem, que són coses relacionades amb el floc, limitar el crafteig, el loot dels mobs, i aquí podem seguir amb un munt d'instruccions. Aquesta també és molt útil, podem condicionar quin cicle de temps volem, si volem que canviï, que no, etc, que el jugador mantingui l'inventari encara que mori. Hi ha tota una sèrie d'instruccions, de fet jo tampoc me les sé totes exactament de memòria, simplement si necessiteu alguna que no coneixeu, doncs les podeu anar a buscar, podeu definir com voleu que es comporti el vostre món quan esteu fent un mapa educatiu. Molt útil, molt indispensable de cara a poder fer tota una sèrie de coses que el joc base no ens permet fer. El joc base sí, perquè les instruccions formen part del joc base, em refereixo amb la interfície normal. Una altra comanda molt interessant per control de grups i de servidors és list, que ens permet dir quins jugadors hi han connectats. En aquest cas ens diu 1 de 8, perquè estic jugant fora de línia, estic jo sol al servidor, cas un món individual, per tant no un servidor, i per tant només em mostra el meu cas. Si aquí tinguéssim més jugadors connectats, veuríem tota la llista de jugadors que estan jugant en aquell moment al Minecraft, en aquell mateix servidor o món. D'acord? Més coses interessants. La seed, la llavor, és el número que ens permet reproduir exactament el mateix món en el que estem jugant del Minecraft, evidentment sense allò que haguem construït o modificat nosaltres a mà, en qualsevol altre joc. Per exemple, si nosaltres estem treballant a una activitat relacionada amb un món del Minecraft, que volem que un altre jugador pugui crear de nou aquest món amb la mateixa geografia exacta, la mateixa disposició de les coses, etc, doncs simplement agafarem aquesta llavor i amb aquesta llavor podrem fer això, no? Tinguem en compte però que les construccions no es queden afectades en aquest cas i que si hem fet modificacions dels blocs i de l'entorn tampoc, però simplement és una forma d'assegurar-nos que el punt de partida d'un món, per exemple, si nosaltres volem que 10 jugadors en una aula juguin exactament en el mateix món, amb l'objectiu que sigui, ho podem fer gràcies a aquesta llavor, d'acord? Bé, en el cas dels missatges tenim diferents opcions, en aquest cas hem escollit aquestes dues que són les més òbvies i útils. Tenim una que ens permet difondre missatges directament al xat. Hola! Molt bé, perfecte. El Mirk diu hola. Aquest missatge el rebrà tot el jugador que tingui accés a aquest xat, d'acord? Per altra banda, però, si el que volem és fer un missatge privat, d'acord, farem servir, compte que tinc en majúscules, ens diu a quin jugador, MSG, quin jugador, en aquest cas el Mirk, i li direm això és un missatge secret. Llavors automàticament ens diu que Mirk, en aquest cas xiu-xiueja, això és un missatge secret. Aquest tipus de missatges privats són molt útils també pels mapes educatius perquè ens permeten donar informacions seleccionant a quin jugador li donem la informació. Podem fer un sistema que doni un missatge a un jugador quan resol una dinàmica o supera un minijoc, etc, sense que la resta de jugadors que estan compartint el mateix servidor, si és el cas, tinguin accés a aquesta informació. Això és molt útil perquè si no hi ha determinats jocs o evolucions o dinàmiques individuals que quedarien sense efectivitat o sense ús, perquè que un jugador resolgui una informació, si li estem donant una resposta que necessita per seguir avançant, per exemple, en un mapa, això ho perdrem perquè tothom que estigui en aquest món tindrà accés a aquest missatge. Per tant, és una cosa molt útil per fer quan hi ha multijugador, diguem-ne, quan hi ha més d'un jugador, podem seleccionar a qui li arriba un missatge i a qui no. I per últim, i amb això ja tindrem una bona llista d'instruccions per treballar, tenim un molt útil que és Summon. D'acord? Aquí en aquest cas, per exemple, si jo faig summon, veieu que automàticament quan tiro endavant i quan dono el tabulador, que és l'opció per saltar al següent argument que es diu de la instrucció, veieu que m'ofereix tota una sèrie d'opcions, no només criatures, en aquest cas Armor Stand és una espècie de penjador per penjar la nostra armadura, per exemple, pam, perfecte, veieu que automàticament ha fet aparèixer, diguem-ne, un Armor Stand.
d'acord? Així tenim un munt d'opcions per afegir, per exemple, doncs, coses que ens poden semblar interessants, podem agafar i afegir. Tingueu en compte doncs, que si no cliqueu al tabulador quan esteu fent servir una instrucció d'aquest tipus, doncs ell només interpreta que heu escrit mine i per tant doncs no és vàlid, d'acord? Anem avançant aquí, per exemple, doncs no sé, podem agafar i podem dir, doncs vinga, volem fer spawnejar un creeper, d'acord? Anem a fer una cosa, anem a posar-ho en normal. De fet, avui tinc el joc en anglès, podem aprofitar per canviar-ho ja ara mateix, ja que estem aquí, català, Catalunya, el joc fa una espècie de reseteig i tornem a estar aquí amb el joc ja en català. Perfecte. Molt bé, hem posat la dificultat a normal, per tant ara podem tornar a fer servir la comanda d'invocar un creeper i ara sí que tenim un senyor creeper en aquí que com que estem en el mode creatiu no ens farà mal, però vaja, que hauríem d'eliminar perquè si no ens pot fer algun tipus de dany important a les nostres construccions que tenim per aquí darrere, d'acord? Per tant el matem ràpidament, ens dona un avenç i tot, i vaja, ja ho veieu, en realitat és molt fàcil, simplement doncs, és anar buscant els diferents tipus d'entitats que tenim al Minecraft disponibles, després ja veureu doncs, que us les aprendreu de memòria moltes d'elles, però ara per ara doncs, simplement podeu buscar doncs, per les instruccions diguem-ne que us ofereix, no? Doncs no sé, una que és bastant interessant, per exemple, doncs és posar Ender Dragon. Pam! I automàticament el drac apareix i ens destrossa tota la nostra zona de comandes que estàvem treballant. Però vaja, crec que és una bona forma per acabar el capítol. Deixeu-me que tregui el so de les criatures hostils perquè si no, no me sentireu parlar. I automàticament doncs, veieu que tenim aquí el drac que simplement doncs, va fent de les seves, trencant tot el nostre món creatiu. A poc, si el deixo, de fet, s'ho carregarà tot. Molt bé, ja heu vist quantes coses podem fer amb les comandes, són moltes, la veritat. Crec que realment és una cosa molt útil per fer els mapes educatius, ja feia dies que tenia ganes d'acabar-la d'explicar. I al proper episodi el que farem és explicar els blocs d'instruccions, ens permeten posar-les d'una forma que simplement amb un bloc doncs, nosaltres podem executar una sèrie d'instruccions amb una acció del jugador. Per exemple, si passa per un lloc, o si creua una porta, tot això ja ho anirem explicant, però vaja, crec que és molt interessant. Molt bé, família, deixem aquí, fins aviat i un plaer.